Imagina una agència immobiliària. No una agència immobiliària qualsevol. Imagina la teva agència. Ara, imagina que la teva agència disposa d'una plataforma de serveis immobiliaris que comprèn les teves necessitats, que sap com treballes i que parla el teu idioma. Una plataforma amb la que pots interactuar i que mostra la informació més rellevant per tu en cada moment. Imagina que gràcies a aquesta plataforma poguessis centralitzar en un únic lloc les gestions de la teva agència. On tu vulguis, quan tu vulguis. Imagina què passaria si poguessis compartir aquesta plataforma amb el teu equip. O si tinguessis indicadors de rendiment tant del mercat com de la teva cartera d'immobles. Imagina tenir més informació sobre els teus processos i sobre el mercat. Imagina tenir a l'abast noves eines que t'ajuden a estalviar i a generar ingressos extra. Imagina tenir entre les teves mans una palanca de creixement pel teu negoci. No imaginis.